Bon dia al dematí, un dia menys per l'estiu, dijous toquem els ous, 9 de juny de 2022, un dia al dematí. Si hem de ser precisos, no és exactament al dematí, veieu la llum que em ve per allà? Són les 21:21, fot que bonic, són les 21:21, les 9:21 de la nit. He anat liat avui, o sigui que de cara al gra, ni intros ni merdes, que escoltant Rufián ahir, i em sembla que alguns polítics estan confonent el seu rol amb el de Ricky Gervais, amb el de Jimmy Carr o amb el de Sarah Silverman. I dic jo que Chris Rock dubtaria. Bueno, tothom suposo que està al cas del que va dir el Rufián ahir, no ens posarem ara a repetir-ho tampoc, no? Chris Rock li va arribar aquesta broma als Oscars i va dir: no me la jugo, prefereixo dir que la dona de Will Smith és calva. Jo, bromes amb independentistes i Puigdemont, ara mateix prefereixo no fer-les. Rufián, el teu rotllo. Mare que l'ha parit. Tio, fot més mal que bé, en general. Que estava esmorzant a una terrasseta de platja, amb núvols baixos, que estava d'ole avui a Santa Susana, estava de bé a Santa Susana, a l'Alt Maresme, allà al costat. A Pineda de Mar, Malgrat de Mar i Calella, tot allò, bueno, allà dalt, Alt Maresme. Temperatura perfecta. Ha sortit el sol i m'he sentit com l'Arnold Schwarzenegger, ahir que deia el Matthew McConaughey, per Schwarzenegger l'altre. Costa escriure-ho bé i pronunciar-ho també. Schwarzenegger és el Begiristain de Califòrnia. Jo sé gent que ha dit Begiristain i encara ho està dient, perquè no troba el moment de deixar de dir Begirigi. Schwarzenegger, m'he sentit com Schwarzenegger a desafió total. En el moment que ha sortit el sol ha pujat la temperatura 200 graus, de cop. La platja, no puc amb la platja. Bueno, per anar a prendre el sol sí, per treballar se'm fot una mica més de bola. Que diu que la banca està mostrant molt interès pels tipus. Com? Que puja els tipus d'interès. Bueno, el mateix, no? Que els està interessant molt. Bueno, és igual. Volia fer un joc de paraules i no m'ha acabat de quedar. Són les 9:21 de la nit. Que Algèria trenca el tractat d'amistat amb Espanya pel Sàhara, que és un ja no t'estic oficial. Dos namings que m'han vingut al cap, quan tinc tot el dia per pensar, penseu que podria estar hores aquí, és criptomoneda, que seria una cripto virtual o un pagament de llibres al metavers. Sí, has pagat amb les criptomonedes? Just també aquest. I després una moneda virtual que està una mica amagada per pagar el que et surti dels ous, que es diria criptorquídia. Aquesta només la sabreu si sabeu una mica de conceptes mèdics o si teniu un ou amagat, que és la criptorquídia. I he volgut fer el joc de paraules també entre criptorquídia i monedes. Just també, s'ha de reconèixer, justet. Un titular al diari Ara, meravella, les caceres de l'emèrit en el punt de mira. Meravella de titular, al punt de mira, les caceres, l'emèrit, molt bé tot. Estic esperant el dia que posin d'emèrit. Els diners del bo lloguer jove s'esgoten en menys de 8 hores. Que diràs, hòstia, quina passada. Bueno, en menys de 8 hores es van esgotar 2 concerts del Bruce Springsteen. Tot el que diré del Bruce Springsteen avui. Ja se n'ha parlat massa. He estat dinant en un lloc que he escoltat al costat una cambrera, de fet, que es dirigia a un noi i li deia: «Caballero, algo más?» Dic, a veure, on fan els cursos d'atenció al client aquesta gent? A la Guàrdia Civil o què? Jo, caballero, només ho he sentit quan m'han aturat amb el cotxe i ja penses, merda, saps allò que vas amb cotxe, que no has fet res, però ves la Guàrdia Civil o els Mossos d'Esquadra i és com si automàticament portessis un cadàver al maleter, que et pugen les pulsacions, que dius, hòstia puta, algo he fet, no sé, algo em trobaran. Llevas un faro roto, que estarien les ulleres, els de les pel·lis americanes. Usted lleva un faro roto, perquè volien trobar alguna cosa. No m'agrada que se'm dirigeixin a mi com a caballero. No m'agrada. I, per cert, reservar un lloc a l'infern per tots aquells cambrers / cambreres que et porten un zudon, per tant ja podeu detectar on estava dinant avui, que havia demanat uns yaki udon de pollo, que veia que sortia una mica de fum, però dic, bueno, una mica només, estaven a 500 graus i no m'ha avisat. Què costa dir? Un moment que cremen, i això que m'he estat 5 minutets, mentre em fotia la temperatura, la tempura de verdures, que són verdures arrebossades, tampoc no ens enganyem. M'he fotut allò i he pensat, bueno, em guardo el pollastre per d'aquí una estona, i al cap de 5 minuts hi he anat i m'he carregat una cremada que al cap d'una estona no sabia si estava menjant pollastre o la meva pròpia llengua que havia caigut al plat. Un lloc a l'infern per aquesta gent que no t'avisa que et porten el plat a 500 graus.
Diu que la venda de Globo tindrà lloc el 4 de juliol. A la fira, a Manresa, sempre hi ha hagut venedors de globus, que per cert, quan penseu un globus, al cap us ve automàticament, a mi almenys, la Dora l'Exploradora, en format globo. Com? Sí, globo. Globo què? Ah, l'empresa, la de transportista, aquella gent que va en bici, que cobren 2 duros per portar-te el menjar que tu et podries anar a buscar, però que el fas portar per algú altre. Bé, tot bé. Jorge Hinojosa, director general de l'associació Juego Digital, diu: no som els únics culpables de la ludopatia a Espanya. Cert, segurament, però no us fa menys miserables. De fet, et fa més miserable el fet de dir-ho. De fet, la culpa del joc no es comparteix, es suma. O sigui, quanta més gent hi hagi que provoqui ludopatia, més ludopatia hi haurà. No es repartirà la culpa entre vosaltres, els de la CIRSA, els dels no sé què, no sé quantos... Anava a dir Juegos Reunidos. Juegos Reunidos ha provocat una ludopatia justa. Que han dit que es redueix la velocitat de l'AP7 al Vallès a 100 km per hora, que és una molt bona mesura. Ara, quan estiguis atrapat a la cua, podràs no anar a 100 km per hora. Aquesta és la mesura, amb això ho notarem. Oi, mira, ho han baixat a 100 km per hora. Ah, no, estic parat aquí, enmig del trànsit, com avui. Jo penso que una millor mesura seria, per exemple, prohibir que s'incendiessin camions a l'AP7. Clar, no depèn del camioner. Per què? Perquè de vegades s'encenen. I prohibir-ho... multa pel camió que és d'allò. No, baixarem la velocitat a 100 per hora, però si anem a 0 a l'AP7, què notarem? És igual, com si la baixeu a 20 km per hora. Si tampoc ho notarem. Quina gran mesura, sí senyor. La mesura és el que importa. Això hauria de ser l'eslògan. La mesura és el que importa. 100 km per hora. Tot el matí parat allà. Sort que jo ho he vist i he passat per la C25. He donat una mica de volta, però he arribat a puesto. I per acabar, que han dit que els de 16 anys, fixeu-vos, 16, que són 18 menys 2. Tu veus algun 18 que ja el veus empanat? 16. Vale, amb 16 ja podien conduir motos, però és que ara els deixaran conduir cotxes elèctrics que no vagin a més de 90 km per hora i de menys de 400 quilos. I he pensat, per fer una mesura que no es fot amb els gordos. Tots els gordos podran conduir cotxe. A veure, si algú pesa més de 400 quilos no el deixaran, però què? Com? Els cotxes què? Els cotxes? Ah, que els cotxes no pesin més de 400 quilos. Però on es compren aquests cotxes? Al Toys R Us o què? Toys R Us, que jo li deia Toys Rus, perquè em pensava que era catalana. Ah, oita, anem al Toys Rus a comprar, pensava que era de Putin, l'empresa. Toys R Us. No, que no era pels gordos. O sigui, podrà conduir qualsevol persona un cotxe. Bueno, un cotxe que vagi 90 km per hora, elèctric, que suposo que l'hauràs de carregar cada 2 minuts, que serà com l'iPhone 6. Aquell cotxe serà l'iPhone 6, que sortiràs de casa, que això està fet per la gent que viu en llocs rurals i que no té accés a la Renfe. Com si la Renfe fos una garantia d'èxit. És la mesura que diuen, si tens Renfe no ho podràs fer. No et garanteix res tenir la Renfe al costat de casa, però et podràs comprar un cotxe que vagi menys de 90 km per hora, que pesarà menys de 400 quilos, que a més serà elèctric, que hauràs de portar una bateria, un carregador d'aquell per portar, hauràs de carregar l'iPhone, hauràs de carregar el cotxe, hauràs de carregar l'iPad, hauràs de carregar-t'ho tot, i al final per què? Per quedar-te aturat al mig de la puta AP7, que hi haurà els cotxes normals, els cotxes aquells merdosos que ja hi havia sense carnet, i ara els cotxes elèctrics que es quedaran sense bateria de nanos de 16 anys, que te la liaran que no vulguis veure quan es quedin sense bateria allà al mig de la cua. Carrite tu si has vist un dia de fúria. Però què és aquesta merda? Vinga, va, a dormir. Bueno, primer mireu el vídeo i després a dormir. Adéu, Dios.